Hola, benvinguts als còmics del Senyor Dolent. Avui us parlaré d'un còmic que a mi m'agrada molt i que espero que també us agradi. Us explicaré una mica de quin còmic es tracta. Estem parlant del còmic Strangers in Paradise. És un còmic americà de Terry Moore i que aquí s'ha publicat en diferents edicions, ara hi aniré. Què trobem en aquest còmic? Doncs, en principi, és una història bastant simple, és un triangle. El primer volum, sobretot, als principis, és un triangle amorós. Tenim Francine, Cachu i David. Francine està perdudament enamorada, Cachu està perdudament enamorada de Francine. David està perdudament enamorat de Cachu. I Francine està amb un noi que no li acaba de fer massa el pes, però tampoc s'acaba de decidir estar amb Cachu. I tenim aquest triangle. Situacions còmiques, divertides, etc., malentesos, tot això. És un còmic que va començar a publicar-se en 1993. La temàtica LGTB després entraré en si és un còmic o no d'aquest tema. Però vaja, tenim això. Un triangle, un còmic divertit, alguns personatges potser una mica tòpics, sobretot al principi. Bé, es deixava llegir bé. La història anava avançant, la història ha arribat a tenir 107 volums, 107 números. Estem parlant de còmics americà, còmics de 24 pàgines, amb la cosa s'anava desenvolupant. Primer volum, segon, que ja correspondria aproximadament al tercer americà, la cosa es complica una mica, i aquest és el tercer, i a partir més o menys del tercer volum, la història fot un salt mortal triple i et deixa pensant què collons m'estic llegint. Hem passat de la comèdia, més o menys, romàntica, divertida, etc., lleugera, a una història amb tipus thriller, tipus tensió, misteri, què coi està passant, quin és el passat, per què tot això no ho he vist venir, etc. I des d'aquí la sèrie fot una pujada i ja no baixa. Per què passa això? No tinc ni idea. Jo crec que Terry Moore realment potser no creia que la sèrie funcionés, va fer els primers números amb el fre de mà posat perquè si la sèrie no funcionava no deixar moltes subtrames sense resoldre o simplement plantejades, i quan va veure que sí, que funcionava, es va deixar anar i ja ho va posar tot. El còmic funciona i el còmic estava en el mercat americà, que era de superherois. I és un còmic que no és de superherois i que, a més, es publica en blanc i negre. Per tant, funcionar als Estats Units amb aquestes condicions és difícil, però funcionava força bé. Es venia i almenys es garantia la viabilitat. Evidentment, no estava a Marvel, no estava a DC, però anava fent i aleshores, quan va veure que això funcionava, que les ventes li permetien dir vale, això tirarà endavant, doncs endavant amb tot. El còmic, a partir d'aquí, ja té fins i tot experiments, té còmics que semblen una novel·la romàntica del segle XVIII, té endavant i endarrere en el temps, la relació entre Francine i Cachu no acabarem de saber mai si funciona, si no, si sí, si al final troba un noi que sí que li convé o acaba tornant al seu amor, etc. Jo crec que fins i tot en algun punt de la sèrie l'autor feia com batzegades, és a dir, sabia des de quin punt partia, jo suposo que sabia a quin punt volia arribar, però potser el camí del mig el va fer una mica amb altibaixos. De totes maneres, el còmic en cap moment perd el to, perd la tensió, la intriga, l'interès, etc. Us he dit que us parlaria del tema LGTB. Ara, evidentment, tenim a Cachu, tenim a Francine, això és una relació entre dues noies. És un còmic que tracti del tema LGTB, etc.? No excessivament. Tracta de dues noies que estan enamorades. Una potser no ho sap massa, però i trigaran una vida, o trigaran el que hagin de trigar, en acceptar-ho, trobar-se i tal. Els temes que acostumen a haver-hi en els còmics d'aquesta temàtica són acceptació, primer, què em passa, perquè no m'agrada qui se suposa que m'hauria d'agradar, i un cop el protagonista o el personatge descobreix que no passa res dolent, que no és una malaltia i que això és normal, doncs aleshores s'accepta i aleshores surt i és el món el que l'ha d'acceptar. Tot això aquí no hi és. Hi ha motius perquè no hi sigui, però sobretot és un tema que està com més acceptat, com més normalitzat, i que aquí tenim a persones. I persones que s'atrauen o no s'atrauen, s'agraden o no, independentment una mica del gènere, l'orientació, etc. És un còmic que va publicar-se el 1993
I aquell és un moment en el què aquest tema no estava tan reconegut, acceptat, però era més una acceptació de que cadascú a casa seva faci el que vulgui. I ara estem en un punt en què això està acceptat, està reconegut, no hi ha problema, i està més normalitzat. No ho hem fet tot, però hem fet bastant en aquest aspecte. Per tant, el còmic en aquell moment sí que tenia un cert mèrit de plantejar aquesta situació, no anar encasellat als còmics específicament LGTBI, allò que és el raconet aquest de la llibreria on no va mai ningú, o sí, al costat dels còmics porno, per algun estrany motiu, i bé, vam fer això. 107 números. Això va començar el 1993 i va acabar el 2007. 107 números són molts. Als Estats Units això ho classificaven com un còmic slice of life, perquè els americans és allò que quan no són superherois, ni bàrbaros, ni ciència-ficció, no saben com parlar-ne, i posen slice of life, la vida quotidiana. I, bueno, sí, gent que s'enamora, es desenamora, etc., entraria directament en aquesta definició. Fins al 2004 va estar això. 2004-2007, perdó. He repassat les dates que tinc aquí a sota. 2007. Van ser molts anys de fer aquesta sèrie i aleshores, doncs, al final, Terry Moore va fer l'últim número i va dir que més o menys ja estava. Ja estava amb Strangers in Paradise, però va anar traient més coses. Aquí en tinc una d'aquestes, per exemple, Echo. Echo són 3 volums i seria més o menys una història vagament superheroica, però en el mateix univers que Strangers in Paradise, que això és una cosa que m'agrada. Els personatges fan cameos, apareixen, és a dir, Terry Moore està construint totes les seves històries en el mateix univers. És una cosa que també, que això va començar a fer-ho els superherois i Stan Lee als principis de l'era Marvel molt, i era que els personatges compartissin escenari, compartissin una història també, compartissin un univers. Que això li va anar molt bé per fer que els personatges saltessin la història d'un còmic a l'altre i que la gent s'enganxés, però això és un altre tema. Els personatges d'Echo hi ha personatges de Strangers in Paradise. Després va publicar el que seria un còmic de terror, Rachel Rising, un terror que en mantenir el seu estil de dibuix sobri, aparentment, et posa els pèls de punta. Té també un còmic més curtet, Motor Girl, aquí publicat en un sol volum, que linda amb la ciència-ficció, però d'aquella manera una mica, i el 2020 va treure Strangers in Paradise 25. Representa que han passat ja alguns anys, però la història dels personatges pot seguir endavant. Amb aquest tema de diferents històries, realment Terry Moore està demostrant que domina molts registres. Strangers in Paradise és slice of life, amb tons de comèdia, amb tons més romàntics, amb tons més normals, més estàndard. Echo és més o menys un còmic superheroic. Si fos en color i publicat per alguna de les grans cases, el consideraríem superherois. Versió Terry Moore. Rachel Rising és un còmic de terror. Posa els pèls de punta. Ja us ho dic. Motor Girl és una cosa una mica més estranya, més breu, però molt xula i que hi ha una mica tema aliens. Però de lluny. Els còmics de Terry Moore sempre estan molt assentats aquí. Encara que parlem de superherois, no és una cosa increïble, de planetes llunyans, asteroides, picades d'aranya, no. És tot una cosa molt, molt creïble. També amb Rachel Rising, és una història de terror i que parteix de les caces de bruixes que es van fer en alguns llocs dels Estats Units. A partir d'aquí, doncs, va fent la seva història. I, Motor Girl, ja ho he explicat, Strangers in Paradise 25, i ara segueix publicant coses. Amb Strangers in Paradise va crear tantes subtrames, tants personatges i tantes coses que encara pot anar traient d'allà. I, de fet, tracta de, si no he entès malament les portades que he vist per Instagram, el Terry Moore té Instagram, crec que està parlant sobretot del passat de Cachú. El passat de Cachú es menciona en els llibres, no és senzill, però dona molt més del que podríem entendre en un primer moment. Tots no són personatges plans, tots ells. Tots ells tenen un passat, normalment el veurem en forma de flashbacks i sabrem per què estan on estan. No són uns personatges que neixin de zero al punt en què comencem a llegir i a partir d'aquí anem tirant.
Això aquí no es va publicar, primer, trigava, tampoc hi havia tanta internet i tant d'allò, sí que hi havia gent que deia, ostres, això està bé, aquest que us he ensenyat abans és l'edició americana dels primers números, per tant, aquí no hi havia gaire d'això. Quan va aparèixer l'editorial Dude, una editorial asturiana que va publicar còmics, doncs les seves grans apostes eren publicar Bone, un còmic del que ja en parlaré, i Strangers in Paradise. Format americà, 24 pàgines, blanc i negre, mensual. La història d'aquestes publicacions de Dude va ser una mica... no acabava de... anaven, però era una mica irregular, alguns números trigaven 6 setmanes en lloc de 5 en sortir, o 4... Bé, al final, d'una cosa i l'altra se li va acabar mig perdent la pista. Bone, amb el temps, ho va acabar publicant, recopilant en volums a Steve Erring, i Strangers in Paradise s'ho va acabar quedant Norma i va publicar aquests volums que us he ensenyat. D'acord? 7 volums, alguns són més prims, el darrer, per exemple, aquest és bastant més gruixut, i 7 volums, estava tota l'edició publicada i després ja van anar publicant les altres sèries. Si els voleu ara, els han publicat en l'edició integral, en volums més grans, està previst que en siguin 5. No sé si ja s'ha publicat o publicaran un òmnibus, que són aquests volums així enormes, amb tota la sèrie. Però és una sèrie que va venent, que va funcionant i que, si la sèrie va funcionant, Norma l'anirà reciclant, l'anirà traient per anar fent calés, que al final és una editorial i és el que pretenen. Als Estats Units la sèrie es va publicar en diferents editorials, va començar publicant-se a Abstract Studio, que és Antarctic Press, que és aquesta, després Abstract Studio, va entrar a l'esquadra dels còmics d'Image, o Image Studios, els còmics que ja n'hem parlat alguna vegada, són els que van fer el tema dels drets d'autor respectant-los més, després va tornar Abstract, Antarctic, etc. i aquí van acabar. I ara bé, l'èxit que va tenir li ha permès a Terry Moore pràcticament vendre qualsevol cosa, mantenint els drets i fent una cosa aparentment tan simple com fer bons còmics. És simple, però no ho és tant. Si Strangers in Paradise, que són 7 volums, us intimida una mica, podeu anar amb Eco, són només 3, és un altre rotllo, però no és el típic còmic de superherois, ni el típic còmic de superherois fet bé, com els vaig explicar l'altre dia parlant de John Byrne X-Men, és absolutament una altra cosa. Si no us fa por el terror i un còmic de terror molt bo i molt complet, teniu Rachel Rising. Si voleu entrar i veure què amb un sol volum, per exemple, teniu Motor Girl, i doncs amb això més o menys ja tindríeu una idea, un tast, i ja podeu anar tirant o no tirant. Tots els còmics formen part del mateix univers. En principi no és necessari llegir-se'n un per entendre els altres o per gaudir-ne. Disfrutareu més, entendreu alguns dobles sentits, algun personatge que apareix per allà al fons direu aquest és, i us farà més gràcia si sabeu qui és, però si no la història l'entendreu perfectament. No és allò que us hagueu de llegir molts còmics per tenir la història completa. I amb això més o menys jo crec que ja estaria. Un còmic Slice of Life es pot entendre com a còmic LGTB, de fet però tampoc és específicament d'aquesta temàtica, tot i que un dels personatges clarament ho sigui, després 2 també, però no explicaré més per no fer aquí massa spoiler. I ja està, si us agrada el contingut, subscriviu-vos al canal i ens veiem el mes que ve. Salut i còmics!